Molt bones amics de Nintendo Hype, avui us portem l'edició col·leccionista Demon X Machina. Bàsicament és l'edició Orbital, com podeu veure. I bueno, us vull ensenyar què conté l'edició. Com podeu veure, és una edició que és comprada a Fnac França i bueno, la meva idea és ensenyar-vos una mica el que conté. Així que anem cap allà. A veure com s'obre això. Vale. Com podeu veure, és una edició bastant totxa. Està molt bé, un joc que, bueno, jo ja sabia que seria molt valorat, bueno, d'aquella manera. Però és una d'aquestes coses precisament que, com ja sabia, em dona igual. La veritat. A mi el que em fa il·lusió és el propi joc. Vale. Aquí tenim un plastiquet que fa de protecció. I ara anem a veure la pròpia edició. Ho traiem. I bueno, com veieu, és molt espectacular, la veritat. Aquí teniu, i bueno, anem a obrir-la amb cura i us ensenyo el que... Oh, brutal! M'encanta, el puto meca. És brutal. Hòstia puta. Clar, trobes la caixa, trobes això ja directament. Ara anirem a més detall, eh? No us preocupeu. Però ja m'han guanyat, ja està. Ja són meus. Sí. Ja està. Aquesta és la merda que volia. Sí. M'han passat un vídeo on estava bastant malament pintada i, bueno, intentaré amb la qualitat de la càmera. No és la hòstia, però és una figura bastant gran. I, de fet, no la veig gens malament. Sí que és veritat que té un efecte així una mica brut, però suposo que li han intentat donar un toque una mica d'envellit, però no els ha acabat de sortir bé. Tot i així, pel preu que té l'edició, està molt bé, o sigui, la pròpia estàtua. Mireu, perquè us feu una idea del tamany que té, això seria la capsa. I jo trobo que està bastant bé. La gràcia és que després la pots exposar a la pròpia capsa, ja ho han fet així. I ara, a veure, anem a treure amb molta cura la resta de la capsa, que a veure com va això, que no la volem dir, eh? Vale, aquí tenim un... Vale, ja veig. Ok. Tirem d'aquí. Brutal, simplement. O sigui, em sembla una brutalitat. A mi el que m'interessa és el joc, ja us ho dic. Però, hòstia, quina passada, tu. La gràcia d'aquesta... Ara ho estic veient. La gràcia és fotre aquí. Aquí dins el propi meca, tio. Brutal, m'encanta. M'encanta. No, aquesta sí que m'agrada molt. La d'Astral Chain em va agradar, però no tant... No sé, aquesta... Bueno, jo sóc un fanàtic dels meques. Aquesta és la... No sé si es veurà gaire bé. Ho intentaré. La capsa metàl·lica és brutal, també. Però és que l'interior d'això ja ho havia vist i és que m'encanta, tio. És brutal. Com podeu veure... Buah, quina passada. Després ve el típic llibret amb les il·lustracions. Com podeu veure, és una edició molt cuidada. Era una mica més cara que la de Astral Chain, però sí que és veritat que jo trobo que està millor, o sigui, efectes, la veritat. Així que tindríem, per fer una mica de balanç, el propi joc, amb una portada que m'encanta, o sigui, de les portades més ben parides de la Switch de moment,
ya os lo digo, no te merdas ni hostias, te al puto Arsenal aquí y ya está, o sea, sense més història. El llibret amb les il·lustracions, que ja us dic que té una pinta espectacular. La caixa metàl·lica, que és una autèntica passada. I sobretot, això és el punt àlgid, la capsa que fa de base de l'Arsenal. I l'Arsenal que, dintre del que és el preu que té la pròpia edició, està molt bé. O sigui, realment no li demanis la qualitat que té, vale, una figureta de 70 euros o més, o de 200, però, hòstia, complís de sobre, la veritat. Llueix molt bé, molt bé. La veritat, estic molt content amb l'adquisició i, bueno, respecte al joc, us diré que és bàsicament un Armored Core, o sigui, és un joc de meques i amb molta acció, i no és per tothom, simplement. Són jocs que, bueno, requereixen adequar-te molt bé els controls a tu mateix, a la interfície, també són una mica repetitius en el sentit literal, o sigui, has de fer moltes accions que semblen molt, però la gràcia d'això és que després fas més despeses, equipament i de més, i la personalització del propi robot, per fer-ho més àgil per tu, amb el teu estil de joc i de més. També la part multiplayer és molt important perquè brilla molt, la veritat, o sigui, quan jugues amb gent és quan es nota el potencial de modificar el teu mec al teu gust i a més. I bueno, jo crec que amb això us deixo aquí amb la presentació d'aquesta edició, com podeu veure. I bueno, ja sabeu, seguiu disfrutant dels jocs i espero que això us animi a comprar el joc, tot i que sigui la versió estàndard, i que li foteu molta canya. Vinga, fins una altra!